Un motorista es troba en estat greu després d'un accident que va passar ahir als afores d'Artà. La motocicleta va topar amb un turisme passada a les 10 del vespre a la carretera d'Alcúdia. L'accidentat, que pateix un traumatisme cranial greu, un fort cop al cap, va ser ingressat a l'Hospital d'Inca i avui ha estat traslladat a Sant Duret.